Fins aquí. Molt més mal que l'Àxel ve aquí. Ja ho tenim. Gent de Call d'Atenes, vigileu perquè aquí arriba la mosca! Perfecte, o sigui, hem de substituir la paraula per aquest so, sí? Molt atents, gent de Call d'Atenes, que això és una mica complicat. Som-hi! I la pobra es va quedar l'espuf i la pobra no es va posar la pobra es va quedar l'espuf i la pobra no va poder Molt bé, gent de Call d'Atenes, veig que us molt controlat això. Ara sí, ens despedim d'aquest reporter del Reggae Patxi Ràdio, que se'n torna amb el patinet.